El pronom li. Els pronoms sempre ens atabalen. Avui parlarem d'un pronom que presenta un mal ús col·loquial molt senzill de resoldre. Es tracta del plural de li. El plural de li és els. Al costat de els, única varietat admesa normativament, s'ha estès últimament la forma lis, que no té cap tradició ni cap justificació. Els, plural de li, és masculí i femení. Lis és sempre incorrecte. Vegem-ne alguns exemples. Si en singular diem "i si ve el pare", què li dic? I si ve la tia, què li dic? En plural direm "i si venen els pares, què els dic? I si venen les ties, què els dic?". Per tant, li té com a plural els, mai lis. I per a finalitzar el tema d'avui, direm que els pot prendre la forma los quan va darrere de verb acabat en consonant o apòstrof ls darrere de verb acabat en vocal. Vegem de nou uns exemples. Si veus les amigues del poble, digues-los que tenim pendent un sopar. Si veus les amigues del poble, dona'ls molts records.